Doncs ens anem a posar el dia de l'actualitat de la televisió. Exacte. Comencem, Albert Balcells, què tal, com estàs? Bona tarda, Albert. Com esteu? Com has passat l'estiu? Bé, jo soc... Tranquilet? Mira, no soc gaire fan del mes d'agost, però aquest l'he intentat gaudir com he pogut. Bé, molt bé. No estic tan moreno com l'Helena Batista, però bueno, algo de colorcito hemos cogido. Pues tinc moreno de ciutat, eh? Bueno, també hem de dir que l'Helena està morena durant tot l'any, no? Que tu sempre aguantes el color durant tot l'any. Sí, perquè és veritat, jo treballo molt a la terrassa. Però mireu-la, a la pantalla, si és una taca negra. Ah, pa, ja s'ha passat. A lo millor m'he passat amb el maquillatge. Podria ser també. No, no, però els braços no enganyen. Jo no sé maquillar-me tant. No, els braços no enganyen. Però bueno. Una barbaritat. Escolta, l'estiu està per posar-se. Clar que sí, tu has passat bé. La resposta... Ai, cosa fàstica. Bueno, m'ho he passat molt bé la setmana que m'he anat amb els meus fills. Bueno, doncs això és important, amb la família. M'ho he passat pipa. El resto... Bueno, podia haver estat millor. Clar. M'he passat mirant com viatja la gent. Clar. Parlem d'una altra família, si et sembla, Albert. Hem de dir que jo crec que tu tampoc ets molt fan de l'agost. És un mes que els dos jo crec que no ens agrada gaire. No, però... Jo dic una cosa, no m'importaria un viatge de temps. Ah, bueno, clar. Però ja arribarà, ja arribarà. Ja arribarà. Escolta, parlem d'una altra família que és notícia, malauradament, per la seva matriarca. Maria Teresa Campos està hospitalitzada. Albert, què en sabem? Ahir va ingressar a la Fundació Jiménez Díaz de Madrid amb una insuficiència respiratòria. La seva filla, Carmen Borrego, ha aparegut a la porta d'aquesta fundació i ha dit a la premsa que ella està tranquil·la, la seva mare, que li estan fent proves i que ha desmentit rotundament molts bulos que hi ha a xarxes socials dient que Maria Teresa Campos podria estar sedada. Carmen Borrego fa escassos minuts ho ha desmentit davant de la premsa i ha dit que la seva mare està tranquil·la, que li estan realitzant unes proves, i ahir va estar acompanyada de Belén Rodríguez, que ha sigut com una filla per ella. També va estar Rocío Carrasco amb Fidel Albiach i altres membres de la família que han vingut des de Màlaga per estar amb Maria Teresa Campos i amb les germanes, amb Terelu i amb Carmen. És que les notícies s'han de vigilar molt, eh? Aquest dematí jo m'he aixecat amb un disgust, amb una sorpresa. Una sorpresa, perquè anunciaven la mort de Tomeu Penya. I Tomeu Penya ha posat a les xarxes: estic bé. Què dius? T'ho prometo. Bueno, perquè hi ha moltes fake news. Fa quatre dies el José Luis Perales. Sí, sí, hi ha moltes fake news d'aquest tipus. José Luis Perales també va dir: que estoy aquí. I això és una cosa... Una mort, estàs de vigilar. Bueno, és que han dit que s'ha mort Rosalén. Són com modes que hi ha a les xarxes. Bueno, modes. Sí, sí, són coses que es van virals i que s'inventen morts de personatges famosos. Però bé, parlem, va, deixem a la Maria Teresa Campos, esperem que recuperi... Clar que sí. En breus. Albert, comencem temporada de televisions. A Catalunya TV3 ha presentat la seva nova temporada. Sí. TV3 i 3CAT l'altre dia van fer la seva roda de premsa com cada any, però en aquest cas, com hem dit abans, la televisió arriba més forta que mai, sense control també. Home! Clar, bueno, aquí parlem d'altres cadenes, però al matí s'ha de veure sense control. Sempre. Això és veritat. Sí. Sempre. Això és veritat. Igualment parlarem d'altres cadenes que les podeu veure a partir de les 2 del migdia, no? Sí, quan acabi sense control. I si us avorreix, doncs torneu a Grup 4, que també hi ha moltes coses. Jo es compren cap a casa. Exacte, clar que està molt bé. Però TV3 té novetats. Avui s'ha estrenat, per cert, a 3CAT, a la ràdio pública de Catalunya, Ricard Ostrell al matí. Farà competència. Ell espera que sí. Ell vol anar, no en contra, però vol superar en audiències a Jordi Basté. Complicat ho té. Té molt bon equip, Ricard Ostrell, ell és un bon professional, però Jordi Basté ja està molt consolidat als matins de RAC1 i serà complicat. Però avui hem vist també a Ricard Ostrell en aquest nou matí de Catalunya Ràdio i també altres persones que tornen a TV3, com és el cas d'Àngel Llàcer, que presenta La Puntual, que és la segona temporada del Llop, on es veurà des de l'inici com es prepara l'obra de teatre L'auca del senyor Esteve, de Santiago Rossinyol, que això em sona a l'escola. Sí, sí. És un clàssic de la literatura catalana. I te'n recordes molt d'això, per haver-ho estudiat? Sí, sí. És una imatge... Parlem l'obra de teatre d'això, no? Sí, veurem des de l'inici, amb tots els actors, fins al final, de com es prepara l'auca del senyor Esteve, i a l'Àngel Llàcer, com a presentador, li donarà aquest toc d'humor i també de caràcter, que és un home amb un caràcter també a vegades complicat. Ens anem amb una altra persona que a mi em fa molta il·lusió que torni a TV3, i és Albert Tom, que l'hem vist en El Convidat, però a mi és que ja em va robar el cor amb El Club, que eren les tardes de TV3 fa uns quants anys, quan érem petitets. I ara torna amb un programa que es diu Una altra història.
on en 8 capítols cada setmana triaran diversos objectes que representin la millor història d'aquests últims anys de Catalunya. Doncs moltes novetats a TV3, ho podeu anar seguint a través de les xarxes, a través de les plataformes. Hi ha altres programes que continuen com el Tot es mou, Planta Baixa, i novetats que podeu descobrir. Exacte. A nivell nacional torna un gran format molt esperat, Gran Hermano VIP, oi? Ai, sí, també moltes ganes de veure Gran Hermano VIP, i fa escassos minuts que ens ha arribat una notícia que la podem donar aquí en primícia, sense control. L'ha publicat Fórmula TV i, a més, va molt relacionada amb l'actualitat. I és que hauria negociat per ser concursant de Gran Hermano VIP Gustavo Guillén, bomba, que és el xòfer de Maria Teresa Campos. Oh, que fort! El que ha publicat Fórmula TV en exclusiva és que aquest contracte que podria tenir quasi signat Gustavo Guillén per participar a Gran Hermano VIP podria canviar i no participar depenent de l'estat de salut de Maria Teresa Campos, perquè recordem, Gustavo, a part de ser el xòfer de Maria Teresa Campos, ha mantingut una molt bona relació i podria ser quasi com el seu fill. Bueno, ella deia que era com el seu fill. Déu-n'hi-do al nivell de com busquen negociació. Encara aniran a buscar el del Piquito, perquè entre Gran Hermano. Com es diu? El Rubiales, senyor Rubiales. Anava a dir Perales, no, Rubiales. Perales? Perales. No, Rubiales. Déu-n'hi-do, doncs això, informació d'última hora que informació podria... que ha publicat fa uns escassos 10 minuts Fórmula TV. A banda de ser el xòfer de Maria Teresa Campos, quin interès té aquest home? No té cap interès, perquè no? Perquè el xòfer suposo que escolta tot i calla tot. I allà garlarà tot. Vols dir? Hombre! Jo crec que, crec que sí. Tindrà algun contracte signat per no poder garlar de res. No? D'aquí? De la família, de la Maria Teresa Campos, clar. Clar, jo... Ell no, coneix... No deu ser tan fàcil. Va conèixer Maria Teresa Campos fa uns 20 anys a Televisió Espanyola, sap com viuen ella i les germanes, però crec que ara és un moment molt delicat. No sabem si al final entrarà a la casa de Gran Hermano, però el que sí que sap Fórmula TV, que ha publicat en exclusiva, és que ella hauria negociat amb la productora, amb Zeppelin, l'entrada en el concurs. Molt bé. Que s'estrena, per cert, el 14 de setembre. Ara parlem de Gran Hermano VIP. Torna a les pantalles, per fi, després de molts anys, ja vam parlar abans de l'estiu per temes legals, però ara ja sí que es pot emetre. 14 de setembre, una nova casa, un nou plató, i l'altre dia Sandra Berneda ens portava en exclusiva les primeres imatges d'aquest nou plató i de la nova casa de Gran Hermano. ¿Cómo está el plató de Gran Hermano VIP ahora mismo? Ahí lo estáis viendo, en plena construcción, cambiándolo todo. Recordad que el próximo 14 de septiembre se estrena la nueva edición de GH VIP. Y si el plató está así, ¿tenéis ganas de ver cómo está la casa de GH VIP, donde van a vivir todos? Bueno, Joao, tú vas a alucinar. Mira cómo está, mira cómo está. No hay nada, prácticamente nada. Y nos queda muy poco. ¿Eso quiere decir algo? ¿Quiere decir que, no sé, que estará inacabada, estará acabada? ¿Tendrán que acabarla ellos? Yo creo que la van a acabar ellos. Creo que la van a acabar ellos. Les veo con pico y pala. ¿Sí? Les veo, veo que no firman el contrato, ya verás. Bueno, pues se van a tener que dar muchísima prisa porque el próximo 14 de septiembre estaremos todos pendientes para ese estreno de GH VIP. Quina gana, no? Bueno, també quina gana, que són quasi les dues del migdia. Quines ganes de tornar a veure Gran Hermano VIP. No s'estan filtrant, hem parlat ara de Gustavo Guillén, però no s'estan filtrant gaires noms de concursants i la cadena tampoc està donant pistes, però no està dient ja els noms oficials. Jo espero ja que a la primera gala ens podem veure tots. Aviam, la cadena té que fer una remuntada forta, eh? Sí, no està en el seu millor moment. Llavors, com no està en el seu millor moment, hem de buscar alguna fórmula per partir de la gent. Aviam, també hem de tenir en compte que no estan en el millor moment, però també és que estem a l'estiu, vull dir, les cares fixes de la cadena no estaven. També és normal. Però en juny ja tenien aquest problema, no? Des de que va acabar Sálveme. Bueno, mira. Ara sí que busquen que les salven. Pues ja està. Claro. Pues ja està. Que torni Sálveme. No tornarà, però bueno. Bueno, avui torna Jorge Javier Vázquez a Telecinco amb Cuentos Chinos. La cosa és... Diu això, de Cuentos Chinos. Un nou Sálvame sense dir-ho. Ah. No, Albert? Bueno, és un programa que faran a les nits per competir amb l'Hormiguero, un programa d'entrevistes a gent que, a més, estan tenint molts problemes la productora per trobar els personatges que Jorge Javier vol entrevistar. I això s'ha publicat. Imagineu-vos, Jorge Javier quiere entrevistar a X persona i als productors del programa els està costant que la gent vagi en aquest programa de Telecinco perquè, com ha estat tants anys vinculat a Sálvame... Igual per pressupost, també. No, ho fan més perquè tenen por que sigui un nou Sálvame. Ah. Clar.
però bueno. Bueno. Parlem de Lucía Rivera, una altra de les personatges d'aquesta setmana. Com s'assembla Lucía Rivera a la seva mare, Blanca Romero? Clavada. Iguals físicament i la parlant. Seva sí. I la seva veu. Anem a veure la que l'altre dia va estar en el programa Les Unyes i explicava com ha sigut tota la vida la filla de Blanca Romero i, a més, la seva trajectòria com a model que li ha portat algun que altre disgust. ¿Y cómo llevas ese cliché que está asociado al mundo de las modelos de que son tontas, tía? Hombre, yo creo que siempre se me yo siempre asumí que era tonta, tía. Ese fue mi problema. ¿Tú misma? Porque estudié muy mal siempre. Entonces, cuando un niño o una niña estudia mal, como creo que crece con la idea de ser tonta. Tenía una profesora que me decía todo el rato, tonta, tonta. Entonces yo creo que crecí con esa tal de eres guapa y eres tonta, te tienes que limitar a ser guapa. Cuando creo que cuando te conocí es cuando ahí empecé un poco a decir, hostia, no eres tan tonta. O sea, no eres nada tonta. En la moda me pidieron muchas veces que no hablara, que no fuera pues revolucionaria, podemos llamarlo así. Me decían que era como muy revolucionaria, que me callara. Y cuando te dicen eso con 18 años, te callas. Y me callé y me callé y me callé hasta que pues exploté. Una entrevista que va donar l'altre dia Lucía Rivera en aquest programa de Fluxer a les Unyes, on ja s'està posant en el seu lloc, ella des de petiteta és model i ha sigut sempre filla de... Però bueno, a poc a poc i amb feina bueno, ha anat... Aquest a poquet també és molt joveneta, sí, clar. I és normal que al principi la coneguin per filla de... Jo estaria encantada, bueno, estic encantada de ser de filla de Manel Batista i Maite Miguel, però... És normal que no és el mateix, no és el mateix, Helena, eh? Ja, però és normal que al principi... Els teus pares no són famosos. No, però que en aquest cas necessiten una mica el recolzament de fill de... per poder també enfocar la seva carrera. Ja, però és com complicat, no? No és el mateix que ell arribi a passarel·les de models dient «Soy Blanca...» Lucía Rivera. «Ay, Lucía Rivera». Que soy Blanca... Ay, uy, qué lío. Hija de Blanca. Hija de Blanca Romero. És que no és el mateix. I és normal, el que passa que després, a poc, costa el desenganxar per desgràcia, això. Això ha passat a tothom, eh? A tothom, els fills de famosos i els hi ha passat. Home, esperem que li Lisa Minnelli era la filla de Judy Garland. O els Flores, los Flores, Lolita, claro, Rosario, etcètera. I aquesta noia, amb l'edat que té, ja té una columna a La Vanguardia i ha tret un llibre, vull dir, que també, a part de ser model i de filla de... està seguint la seva carrera. I, Albert, acabem ja de manera ràpida amb unes imatges dels bombers de Màlaga que, bueno, ho han trencat tot. De manera ràpida, però et diré que per mi és el millor que avui hem portat en el programa, eh? Han roto corazones, en tot el programa, eh? No, a la meva secció, no parlaré dels altres col·laboradors, parlaré de mi. Si haguéssim anat, que jo m'arrepenteixo, a la Fèria de Màlaga aquest any, aquest mes d'agost... Sí. Vens molt de Màlaga, tu, eh, avui? Vengo, me falta la cruz y un poco más de pelo en el pecho para ser un sevillano. Va. Però ara anem a Màlaga, a la Fèria. Hi havia tres bombers que van escandalitzar i revolucionar aquesta fira i, de veritat, ¿por qué no me cogí billetes a Málaga? Va, anem a veure-ho. Vaya. Hi ha dues cares. Bueno, hi ha les tres cares dels bombers, noia. Però després veiem a les imatges unes noies que s'estan quasi derretint, com estaria jo, però després, al final del vídeo, una noia amb una cara que és «Hija, o estàs molt ben servida o no sé per què tens aquesta cara». No sé, a veure, quina opinió teniu vosaltres? No, a lo millor vols demanar alguna cosa, però com estan ells a sobre no pot demanar-ho. No, però no decía «servida de copas», que estuviera servida d'altres coses. Però aviam, una pregunta... Ai, aquest documentari és molt lleig, eh? Per què? Hombre. Porque no necesitas eso para ir servida. Bueno, puede estar servida de lo que quiera también, pero... Bueno. Sí. Había pero vamos, una cosa, que... però per què sou tan avorrits? Per què sou tan avorrits? Home, jo preferia uns bomberos... Esteu en una festa. Jo preferia uns bomberos de calendario. Estos són... També ho són, però una mica més joves. De calendarito. Bueno, són de tarjeta visita. Són low cost. Bueno. Pobre però, aviam, una cosa, esteu en una festa... i se us apareix en una barra a quatre bombers d'aquests i estaríeu així com si no hagués passat res? A veure, home, digues tu. Jo penso el contrari. A mi m'estàs dient... Jo, claro que lo pensaria. Ah, clar. Sí. Jo estaria preocupada. Depèn de l'hora que és, pensaria que no s'incendi res perquè aquests no apaguen res demà.
Llavors estaria patint. Aviam. Estaria patint. Però bueno, escolta'm, és una discoteca que ja va... És com el Coyote Dax, no? La pel·lícula. Jo crec que aquesta noia, aquesta cara que té, no és per l'actuació estel·lar dels Bombers. Oh, potser li fa vergonya. Clar, perquè l'estan gravant, la música potser no li agrada, etcètera, etcètera. Jo crec que és... Retiro públicament el meu comentari, que ha sigut una mica desafortunat, si aquesta noia vol posar aquesta cara. No passa res. No és perquè estigui mal servida. Aquí el mal servido soy yo por decir este comentario. No passa res. Retiro, ja està. Vinga, va, doncs, comentari retirat. Acabem amb aquestes imatges dels Bombers, en aquest cas, que no estan apagant cap foc, però bé, s'estan movent les cintures d'allò més bé. Mira.